Bon dia. Una setmana molt intensa a Estrasburg, on ja, per cert, el fred ja està molt present i ja s'acosta Nadal. Les decoracions de Nadal ja estan omplint esta ciutat tan fabulosa, tan meravellosa, la qual cosa no vol dir que nosaltres considerem que vindre així una volta al mes continua sent una despesa extraordinària que ara per ara el Parlament Europeu no s'hauria de permetre. Vaig vindre de Tunísia directament, de fer d'observador a les eleccions a Tunísia, l'únic país on la primavera àrab té possibilitats d'arribar a un bon fi, de convertir aquell país que patia una dictadura ominosa en una democràcia. Les eleccions han sigut transparents, el procés ha sigut fantàstic, la societat tunisina està fent un esforç formidable i la Unió Europea hauria d'ajudar a aquests socis nostres del Magrib. Està bé mirar cap a l'est d'Europa, és important, però de tant en tant s'ha de mirar també al sud, als nostres veïns del sud que necessiten la nostra ajuda. I així al Parlament hem tingut la visita del papa Francesc I, una visita que s'esperava, en la qual ell va fer un discurs molt acord amb la seva posició com a màxim representant de l'Església Catòlica, i nosaltres ens quedem sobretot amb una de les seues frases, amb un dels seus moments que compartim plenament. El papa va demanar més humanitat a Europa per tractar els immigrants que intenten vindre des del sud. Va dir que el Mediterrani no s'ha de convertir en el que s'està convertint en un gran cementeri. En això estem absolutament d'acord amb ell, així que això serà una de les nostres línies de feina i esperem que aquestes paraules, que van ser molt aplaudides, tinguin algun efecte real sobre la política de la Comissió Europea. Nosaltres hem tingut un debat precisament sobre aquesta qüestió també en el Parlament. Se va parlar de les devolucions en calent, de l'intent del govern espanyol de legalitzar aquestes devolucions en calent, aquests immigrants que són retinguts a les fronteres de Ceuta i de Melilla i tornats a Marroc sense cap garantia. El debat va ser molt intens, podeu veure la meva intervenció en un altre vídeo. La conclusió és que el govern espanyol del Partit Popular se va dur un bon pal per part de les institucions europees. I què més tenim? Jean-Claude Juncker, el president de la Comissió Europea, ha anunciat per fi el seu tan publicitat pla d'inversions. Està molt bé que per fi hagi canviat un poc la línia de la política europea, ja està bé de tanta austeritat, ja està bé de fer-nos apretar els cinturons, fins i tot per ofegar a moltíssima part de la població. És el moment d'invertir, és el moment, com va dir ell, de que l'economia es posi al servei de les persones, una frase que nosaltres utilitzàvem en la campanya. Què és el que no ens ha convençut? Doncs que el pla és molt inconcret. Se tracta d'aportar 20.000 milions d'euros que ja estaven en els pressupostos, cap novetat, només 5.000 nous que aportarà el Banc Europeu d'Inversions, que segons les seues previsions multiplicaran la inversió fins a 300.000. La veritat és que, si ho hem de creure, és una qüestió més aviat de fer. No hi ha cap concreció en què es va invertir. Entrarà el corredor mediterrani, per exemple, ens agradaria molt. No sabem si es respectaran criteris de sostenibilitat ambiental, de treball social, etc. Bueno, estarem molt alerta, però en principi només hem tingut que vaguetats. I avui se votarà d'ací un poquet la moció de censura contra Jean-Claude Juncker generada per la qüestió del LuxLeaks. Ja sabeu, aquell escàndol de la permissivitat amb què les empreses multinacionals no pagaven impostos a Luxemburg. La moció està promoguda per l'extrema dreta i pels eurofobs. Naturalment, nosaltres no podem fer costat a aquesta gent. Però sí que hem d'advertir que n'hi havia una raó per a que l'ombra plane per damunt de la figura de Jean-Claude Juncker. Per això el nostre grup ha demanat una comissió d'investigació del Parlament, que estem demanant i que encara no tenim les signatures d'altres grups per a poder aconseguir-ho. Només han signat alguns altres parlamentaris. Esperem que puguem arribar a bon fi i que aquesta comissió vagi fins al final. I naturalment, com li estem comentant i com podreu veure en la web que hem preparat, o el senyor Jean-Claude Juncker actua o se n'haurà d'anar i haurà de dimitir. Finalment, recordar que durant aquesta setmana hem celebrat el Dia contra la Violència de Gènere, contra la violència masclista. Ja sabeu el que nosaltres diem. No es tracta de lluitar un dia contra la violència de gènere, contra aquesta lacra miserable, se tracta de lluitar cada dia.